Bon dia, soc Agustí Lleida i avui us proposo que ens fixem en com se'ns presenta aquest llibre. Si el mirem de dalt a baix, veiem que primer de tot en destaca tocar, amb un 10 més. Per tant, és una col·lecció assimilable a 1 i 3 de les biblioteques. El títol, Palmira i l'efecte crisàlide. Palmira és un nom de ciutat, també és un nom femení de persona. Efecte, resultat de l'acció d'una causa. Hi ha una causa, hi ha una acció i hi ha un resultat. Interessant. I crisàlide. La crisàlide és una fase del desenvolupament dels insectes lepidòpters, les papallones. Si ens fixem en aquest llibre publicat el 2020, amb calma, podem veure-hi una crisàlide. I encara, si en llegim el capítol que s'hi dedica, ens diu: la crisàlide d'una papallona és una mena de funda dura i protectora que oculta part d'un procés molt complex anomenat metamorfosi. El diccionari també es fixa en que aquest desenvolupament és quiescent, és a dir, que és en repòs. Continuem. De Gisela Pou sabem que és una escriptora almenys coneguda per als Premis Atrapallibres, ja que l'any 2013 se li va seleccionar el seu llibre titulat L'edat del lloro. També l'il·lustrador, en Francesc Rovira, és un ninotaire apreciat per les seves il·lustracions, ben properes sovint al còmic. Mirem la il·lustració. Ens trobem amb dues nenes, dues noies, que estan d'esquena. De fet, quan estem d'esquena vol dir que no ens veiem, no ens comuniquem. Però estar d'esquena no acostuma a ser un acte involuntari, acostuma a ser un acte amb decisió, és a dir, estan d'esquena perquè poder no es volen comunicar. Tanmateix, estan juntes. La realitat, per molt que no la puguem veure, ens toca, es toquen. I encara més rellevant pot ser la seva ombra. La seva ombra és grossa, molt grossa. Potser és presagi de que el que s'esdevindrà és important. Bé, a reveure.